Ho portes a terra, sí, no? Apa, no cal, no cal, que només que baixo una miqueta i ja està. Ara, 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 ara. Ara la farem baixar bé. Vols, vols fer-la baixar bé? Va, va. No, va, que algú em diu, tio, que ho he retrasat. Va, va, gas, gas, gas. I això, i aquí tira molta merda, Adela, això t'ho has d'esquivar. Per això vam parlar-ne directe, no? Va, no puc intentar-ho, però... Va, on ets? Aquí. Per què vas tenir un banyer d'aire? Que colles cardes, tio? Upa! Vale, espera, tira enrere que es pleguem el boss per vosaltres dos que no el sabeu, sobretot tu, Ferran, que has de fer una mecànica especial. Mira, Ferran, tu agafes el robot de l'esquerra, val? El que és una personeta, i la costa és, veus aquests martells d'aquí a la paret? Sí. Doncs tu l'has d'acostant aquí, i has d'esperar que el martell faci pa, i foti un hòstia. Llavors farà Wilwins i te l'has d'esquivar, l'has d'anar portant a martell. I em sembla que amb dos hòsties de martells n'hi ha prou per saltar-li l'armadura. Ja veuràs, quan no tingui armadura i li entri tot el dames, cago la puta de Déu! Per què gran gent, Vilal? No ha rejat, s'ha de saltar i s'ha rejat sol. I si fa la càrrega bé, la part de davant si ho cagat la puta. Pues que no sé on és en Ferran, no ho puc curar. Va, ja està. A més, una sala rodona, bé, la... No, a mig, Arnau, a mig, Arnau, a mig, Kier, ja està. Un déu aquest puto boss, tio. Se'm va de rango cada 2x3. No, a mi també. No, tu no. Es bon fes aquest... Marxar de rango, tu per ti, si és rango. Què? Merda. Que són cerres i jo soc de puta. Deia la part del foc, per l'amor de Javé. Sí, que soc de puta. S'està morint en Ferran. Ja, a mi no em cor ningú. Tiren, Arnau, quan hi ha les que giren, et posen al mig. Encara li falta un gol. Quan hi ha les que van al mig, et poses al costat. Ferran? Vale? Què? Ves al segon. Vine, al mig, Arnau. No et sento. Que vagis al segon, Martell. Va bé. Apartem-vos del Wilwin. Cago en Déu. Cuidado. Ara ja està, fotre-li hòsties al boss. Faig skill. Però crec que ja estava així l'última vegada, Marçal. No. Vale, ara, moquetes. Matem-los d'un amb un, per l'amor de Déu, que aquests moquetes com mona foten hòstia. O sigui, és matar moquetes i esperar... Que sí, matem-los d'hora i ja està, i... I sí, fem un whip i ja està, no? I perdem un mig minut. Whip i gran pas. Famoses últimes paraules. Apa. Ja m'he mort. No sé com, jo he explotat. No sé com, no sé com... Flashback. Aquests pulls... Així vaig últim. S'han de fer molt a poc i d'un embut perquè no només car d'hòstia quan es moren pel déu... Aquí hi ha pokémons. End of flashback. Aquí hi ha la columna aquesta, quan es mori, ho fica darrere la columna ja. I no servirà per res, no preocupeu-vos. Tu, per què has anat cap aquí darrere? Per la columna. Per la trola d'en Vilal. Vale, aquest boss, què fa? Caga caixes del cel. T'has d'equivar la caixa i després apartar-te a fondo de la caixa perquè el boss va saltant de punta a punta i com toqui la caixa explota la caixa. Llavors el boss entra en el bucheting i fa AOE. T'has de ficar darrere la caixa. Per això la caixa és essencial tenir una caixa. A few moments later. Què he de fer amb les caixes? Sí, has de curar també, eh? Sí, en aquest boss s'ha de curar, sí, sí. Gràcies, Ben. Ara es combat, Adela! Què no has de tenir? Ja l'he tirat, ja l'he tirat. Apa, ja l'he tirat tots dos. No està pujant, eh? Jo crec que no ho estàs fent bé, et veig molt vermell, eh? Però li has de fer dispels, eh? Li has de dispel·les al bufo. Dispel·les, Adela, dispel·les, de cura, cura, cura! Què coi, ens dones? La caixa, la caixa! Aquesta distància de res. Quiteja, Martí, quitengue, quitengue... Oi, la puta, almenys no hi ha capsa! Ah, sí, al final ens morim tots. Sí, està allà darrere. Desitgeu-me sort, desitgeu-me sort! Per què? Sort, Martí, sort! Xuuuuh! Estic viu! Va, bé, la tanqueja, fes algú. Ara sí que em moro jo, també. Què va dir? Això no sabia per res. Aquest dispel, quan el dispel·les es fa mal a tothom. Oh, perquè jo no vaig amb el Hellbot com altres. Escolta l'Àlex, escolta l'Àlex. Calleu, Àlex, va. Vale, va, ja tenim això, nois. Bé, mira, si ens quedem aquí, tenim el... Més, tio. Ah, bona idea, bona idea. Ha sigut molt mala idea, això. Ah, tanqueja't, que se'l tanquegi cap a aquí. No, aquí és el pitjor que tot el pots tanquejar. Aquí on soc jo. Cap aquí, Ferran, no. No, que ho faci el... Ai, la puta, no. Apa, nos ha jodido, tu. Mi cara de fora. La mare que et va parir. Ai, Déu meu, treure les comades d'en Ferran. En Ferran? Ai, Déu meu, Déu-la. Qui és el tanque, en Ferran? Que has pagat un altre més, Arnau.
Sí. Arnau. Merci, company. Gràcies, Quimero, per dispel·lar. Quimero, merda, tio, me cago la puta. No Vilar, arriba, Vilar. Arnau, m'has de fer dispel·lar un altre cop. Què t'has menjat per morir, Martí? No ho sé. Què t'has menjat tot el puta mecànic del boss, potser? Tu, què està passant? No. Que puta? Va. Ja està. Molt bé. Déu-la, tio. Es pot? Es pot matar els robots aquests? Sí, crec que es pot matar. Mira, sí. Para, ara això ja és personal. Troll el número 17 de Milani. Es poden matar aquests bitxos. A l'esquerra, allà, a l'esquerra, allà, a l'esquerra, no! Arnau, aquí, a l'esquerra, aquí, a l'esquerra, aquí! Un bufo del bot, reflexa les pèls i mou tu dames. Milà, l'estop de troll. Jo així no ho sabia. Ara va. Ah. Tenen a passar. Ja, som molt putes, però, no? Amb els vostres 4,50. Collons, tio. Amb els nostres peces gamings hauries de dir. Hòstia puta, hi ha un item que no porto equipat com toqui, per això no faig mal. Hòstia. Jo no sabia que m'havia de ficar aquí. I no em puc canviar, per això no faig mal. Mireu les ombreres que porto, sisplau. Ja m'has tallat. No, no vull ni saber. Però que són de tel, són de 11 d'armadura i prou. Marçal. Que tinc item level 4 de lucid. I els pantalons també, Marçal. Els pantalons també. Què ha passat a vosaltres? Anem a fer una mítica U full grisos o què? Què és? Què m'he posat jo, això? Barra, esquí. Però què has fet? En quin moment m'he posat jo, això, tio? És que estàs tu sol. Ah, lol. No. A quan s'ha quedat? En jueves està bé. No. Ai, Marçal. Ai, Marçal. Oh! Si no mires, no estan. Veieu no com es fa, nois? Un autèntic roguer. Ai! Arnau, vés a... Estic venint, tios, estic venint. No he anat a mi puta vida, tranquils. Se li pot dir res, a l'Arnau? Ja, yeah, no se li pot dir res. Està molt sensible avui, aquest nano. Quan li dius alguna cosa, es mor. No estàs venint a buscar massa? No estic venint per riure de tu, ficaré barra si no tens a l'aire. Hòstia, mi Candri, està molt lluny, jo. Ara va, carda-li, va. Et seràs en... Ets tan petit i manejable, no saps? No! L'ha deixat caure a l'aigua? Sí, tot perquè li he dit que era petit i manejable. Que no, jo no li... L'he dit, no ve! Beware. Aquest no és l'últim, era l'encara, n'hi ha una altra. Mare de Déu, quina diferència. És la primera mica que m'estic escapant. Amb moltes cometes, això de fer. M'has de contar que tenim bandera de Higgs, també. Un puntico. Va, que es peguin Dela uno pa uno. Va, Dela, Dela, uno pa uno, va, va! Molt bé, nois. Hombre! No m'ha tirat res. Ah, et puc tirar? No, qui vol anir aquest? Jo.